la part d'imaginació i de creació, d'anar més enllà del que es coneix, també és molt important. Amb això es fan visibles, pots explicar tota la història d'aquestes espècies, però també dels ambients on viuen i de tota la gent que ha estat treballant en aquests ambients. I l'art des de tots els punts de vista, perquè aquí és des del visual, des del sonor i la realitat augmentada. Els científics hem de tenir molt clar que ens hem de basar en l'evidència, però si no som capaços d'anar més enllà del que tenim, sempre ens quedem allà mateix. Jo crec que la cooperació entre art, ciència, tradicions, conservació de medi ambient és important. L'art és un gran instrument per a divulgar una sèrie de coses que costa molt de fer-les arribar i a través de l'art se poden arribar fàcilment.